passa, gent del submón? Com esteu? Així estem en València, a la plaça de la Verge, com podeu veure, en una manifestació contra el govern espanyol en el que el lema és «N'hi ha que tirar-los». Què passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! El passat dissabte 2 d'abril de 2022, el sindicat Solidaritat, destinat a la defensa d'autònoms i parats front a les restriccions del govern espanyol, impulsat pel partit polític Vox, convocà una manifestació front a la Basílica de la Mare de Déu des Desemparats, baix la campanya Hay que echarlos, una sèrie de manifestacions que busquen la destitució dels actuals governs espanyol i valencià, del PSOE i Coalició Compromís. Baix les banderes solidàries per la crisi d'Ucrània, els assistents han mostrat lemes d'indignació pels alts costs de vida, per la desconsideració dels treballadors no afiliats a l'esquerra política i demonissaors de les personalitats públiques entre crits de «Viva Espanya». A títol personal, han assistit membres de Defenem València i d'altres associacions valencianistes, aplegant a participar més de 1.000 persones, entre elles un gran número de jóvens, en un ambient general de ressentiment i crítica. Els discursos han estat enfocats principalment cap als autònoms, les diferències econòmiques entre l'elit governant i el poble. Por eso viven alejados totalmente de la realidad que sufrís todos vosotros a diario. Ellos están ahí, en sus palacios, ahí detrás justamente en el Palacio de la Generalitat. Ellos viven en palacios mientras empujan a la gente a sobrevivir cada día más, porque no nos empujan a vivir, no, nos están empujando a sobrevivir. Mientras vosotros están diciendo que os tenéis que apretar el cinturón, ahora cogen y anuncian que se van a gastar 620 millones en renovar la flota de coches oficiales. Vosotros apretáis el cinturón y ellos a renovar los coches oficiales. Eso es Pedro Sánchez, eso apoyo Pedro, eso es Chimo Puig, y eso son las políticas de la izquierda. No sé si habrán visto recientemente, creo que sí, que las estanterías de los supermercados están vacías y que por primera vez en España se ve hacer cola en la gasolinera. No es por nada, pero a España se le está poniendo cara de Venezuela. Aquellos que nos han llevado a esta situación deben de tener en cuenta algo muy importante. Y es que España es tierra de resistencia. Y lo ha sido a lo largo de toda su historia. Por eso, los que estáis hoy aquí, estáis porque vosotros no permitís arrodillaros ante esos que nos quieren llevar a la ruina. Ante la difícil situación que estamos viviendo, tenemos una obligación, todos los que estamos aquí y toda España. Esa obligación la tenemos por aquellos que estuvieron y por los que vendrán. Tenemos que decirle alto y claro al gobierno y a toda esa élite que cuando al pueblo español se le miente y se le traiciona, el pueblo español se levanta y reacciona. El camp espanyol i valencià i la repulsió personal cap a membres del govern valencià, com Chimo Puig o Mónica Oltra. Y no me olvido de ti, Oltra, no me olvido de ti. Te he dejado para el final. Te he dejado para el final porque me pareces que eres vil, despreciable, miserable y que ojalá llegue el día que te veamos salir del Parlamento valenciano esposada, como tú llevaste a la menor abusada por tu marido a los tribunales. L'acte també ha fet esclatar la polèmica entre els seus assistents, ja que a pesar d'estar en València i haver Vox firmat manifest en favor de les senyes d'identitat i la llengua valencianes, cap discurs s'ha fet en valencià, ni s'ha fet menció de la seva discriminació, ni ha sonat l'himne regional, i les reals senyeres eren pràcticament inexistents. En canvi, la cobertura mediàtica ha sigut major que en actes en favor de la llengua valenciana de les mateixes dimensions, el que ha provocat la decepció del públic valencianista. I fins així el nostre reportatge. Doneu-li un bon m'agrada al vídeo si vos ha agradat, subscriviu-vos al canal i activeu la campaneta per estar atents de futurs reportatges com este, comenteu la vostra opinió i compartiu-lo en tot el món. Mos veiem en pròxims reportatges, però sobretot... No te baixes del submón!